Arriba el Nadal i és l'hora de començar a pensar en el menú. Com cada any, peixos i mariscos tornaran a ser alguns dels protagonistes a les taules catalanes. Raps, lluços, orades i llobarros i tota classe de cloïsses formen part dels àpats més buscats pels catalans durant aquestes festes. Els majoristes, que esperen fer calaix durant aquests dies, confien que els preus no es dispararan, encara que sempre hi ha excepcions. Pot haver-hi que a nivell puntual, que a l'última hora pues, apareixi pues, no sé, un temporal o alguna cosa que imprevista d'aquestes, que millor un peix d'aquests pues, no tingui el preu de o un preu de continuïtat com a referent. Però sí puc dir que les alternatives fortes al mercat estan. La fruita exòtica i de temporada s'ha convertit ja en una de les tradicions per acompanyar els torrons i les neules al final dels àpats nadalencs. Els majoristes d'aquest sector també esperen mantenir els preus durant el Nadal gràcies a l'abundància i la varietat de producte, però alerten que les exportacions de raïm faran apujar aquest fruit tan habitual de cap d'any. Normalment el raïm al mes de novembre o desembre se'n consumeix tant de nacional com d'importació, importació vull dir d'Itàlia. A Itàlia el que està fent en aquest moment en comptes de portar-nos a raïm, nosaltres els n'hi estem venent a ells, que vol dir doncs, que hi ha més demanda que oferta i el preu ha pujat. La idea és acabar fent un menú que agradi tota la família i que no dispari el pressupost, com aquest que han suggerit els majoristes de Mercabarna, a base de peixos com el lluç o el corball i que no superen els 15 euros.